Els alumnes de batxillerat artístic de l'Institut Mestres ajuden els nens i nenes de cinquè de l'Escola Montserratina en la creació del logo de les seves cooperatives. Aquesta activitat forma part de la segona edició del projecte Cultura Emprenedora a l'Escola, que arriba amb novetats. L'any passat vam participar en l'Escola Montserratina i aquest any s'incorpora com a novetat l'Escola Campalmer. Llavors, tindrem tenim aquest curs, quatre quatre cooperatives, en total 100 alumnes i dues escoles participant al projecte. Eh, durant tot el curs, aquests nens doncs, eh, crearan una cooperativa, la gestionaran, eh i finalment posaran a la venda tots els productes que facin a, a la fira de Sant Isidre. També es realitzaran diferents tallers al llarg del curs, com una trobada amb una ONG o una sessió amb una entrenadora d'emprenedors, però sobretot desenvoluparan el projecte a classe de la mà de les seves tutores. El que treballem és diferents àrees a través d'aquest projecte i sobretot diferents capacitats. El a aprendre es treballa moltíssim, ja que ells formen, van formant tota la cooperativa, escollirem entre tots, es treballa molt tot el que és la participació, la democràcia, el respecte, treballem doncs, des de saber redactar uns estatuts, fins a saber portar la comptabilitat de la cooperativa, estem treballant matemàtiques. Cultura emprenedora a l'escola és un projecte impulsat per la Diputació de Barcelona i té com a objectiu la generació de valors d'emprenedoria, creativitat i innovació entre els nens i les nenes.